Què tal? Soc el Gerardo Pisarello, fins fa uns mesos activista de drets humans, professor i ara primer tinent d'alcaldia a l'Ajuntament de Barcelona. Aquest, de fet, és el meu despatx a l'Ajuntament i si soc aquí és perquè, com sabeu, el 24 de maig es va produir una gran revolta democràtica, una gran revolta republicana a Barcelona, a la nostra ciutat, però no només aquí, sinó a un munt de ciutats de l'Estat. I llavors, ara som aquí. Som aquí i tenim una necessitat molt forta d'explicar-li directament a la gent què és el que estem fent. I per això farem aquest petit experiment, que és obrir aquest videoblog, per explicar quina és la nostra experiència quotidiana, per explicar coses que de vegades no s'expliquen des del poder. Què és el que ens estem trobant, quines dificultats ens estem trobant, quins obstacles per canviar les coses, quines transformacions estem podent tirar endavant i sobretot explicar-vos tota la tensió que suposa intentar governar i millorar la vida de la gent sense perdre l'impuls transformador, l'impuls utòpic que ens ha portat fins aquí i com governar i fer de les institucions una palanca perquè sigui la gent la que tingui la veu, perquè sigui la gent la que continuï estant mobilitzada i empoderada.